Bona nit. Aquest dilluns la Comunitat Valenciana ha registrat la xifra més baixa de nous contagis de coronavirus des del passat 8 de març. Unes dades que sembla cada vegada són més positives, encara que des de les autoritats insisteixen en que el virus continua molt present. De seguida contarem tots els detalls d'aquesta notícia, però aquest dimarts, dia 26 de maig, ens ha deixat més titulars. La Fundació per al Foment de la Investigació Sanitària i Biomèdica de la Comunitat Valenciana participarà juntament amb un consorci europeu en la creació d'una plataforma d'investigació per tal d'avaluar les diferents vacunes del coronavirus que eixiran al mercat amb la finalitat de combatre la pandèmia. Porque hemos ganado un concurso con la Agencia Europea del Medicamento y participamos en un consorcio para la creación de un sistema de vigilancia europeo sobre la vacuna del COVID. Segons dades del Ministeri de Seguretat Social, la despesa en pensions ha baixat lleugerament durant el mes d'abril i es deu a l'augment de les baixes. Es tracta d'un dels efectes de la pandèmia. I precisament a partir del mes de juliol, la localitat d'Ontinyent comptarà amb un autocine amb capacitat per a 100 vehicles situat al pàrquing del col·legi Martínez Valls. Com es contàvem, la Conselleria de Sanitat ha confirmat a última hora d'aquest dilluns 7 nous casos de contagis de coronavirus mitjançant proves PCR. Es tracta d'una xifra que no es donava des del passat 8 de març. En aquests moments la tendència va ser creixent i una vegada doblegada la corba de contagis va començar el descens. Els nous contagis registrats han tingut un repartiment molt uniforme en la comunitat. Són dos positius a Castelló i Alacant, respectivament. En el cas de València s'ha comptabilitzat un cas més que en les altres províncies, sumant un total de 3 positius. El total de positius en l'actualitat és d'11.080 persones des de l'origen de la pandèmia. D'altra banda, en l'última jornada s'ha produït una defunció, el que eleva el total a 1.413 les persones que han mort en la Comunitat Valenciana per coronavirus. Hem conegut que investigadors valencians avaluaran les vacunes de coronavirus aptes per al mercat europeu. La Fundació per al Foment de la Investigació Sanitària i Biomèdica de la Comunitat Valenciana participarà juntament amb un consorci europeu en la creació d'una plataforma d'investigació per tal d'avaluar les diferents vacunes del coronavirus que eixiran al mercat amb la finalitat de combatre la pandèmia. Així ho ha anunciat avui el cap de l'àrea d'investigació de vacunes de Fisabio, Javier Díez. Hemos ganado un concurso con la Agencia Europea del Medicamento y participamos en un consorcio para la creación de un sistema de vigilancia europeo sobre la vacuna del COVID, para cuando tengamos la vacuna. Lo que hemos aprendido, y se aprendió con la vacuna de la pandemia de la gripe del año 2009, es que no teníamos este sistema de vigilancia y de estudio, y durante la pandemia y la vacuna aparecieron un montón de falsas efectos secundarios y de falsas bajas efectividades, y esto ha llevado mucho tiempo y muchos recursos en demostrar que realmente las vacunas eran seguras y efectivas. Como eso lo hemos aprendido, la Agencia de Medicamento lo que ha hecho ahora es vamos a organizar un sistema ya de vigilancia, de seguridad y de efectividad de la vacuna en toda Europa, para que en el momento que tengamos la vacuna, desde el primer día, empecemos ya el estudio. Sanitat ha contractat més de 1.000 rastrejadors de coronavirus a la Comunitat Valenciana per tal de reforçar el seguiment dels nous contagis als centres d'atenció primària. La Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha contractat 1.210 professionals per tal de fer un seguiment dels casos positius en els centres d'atenció primària i evitar nous contagis. En concret, s'han incorporat 600 infermers, 334 auxiliars d'administració, 185 celadors i 91 tècnics en cures auxiliars d'infermeria. En aquest estudi, els professionals sanitaris juguen un paper fonamental en la detecció precoç d'un cas i en la posada en marxa de l'estudi i seguiment dels contactes positius.
El rastreig de contactes es realitza a través de la col·laboració entre professionals d'atenció primària, de salut pública i els serveis de prevenció de riscos laborals per als contactes que poden produir-se en el treball. El procés consisteix en quan es detecta un cas sospitós, els professionals es posen en contacte amb aquesta persona i se li realitza la prova PCR. Els rastrejadors som algo així com la policia de la Covid-19. La nostra missió és trobar a tot aquell que hagi estat en contacte estret en un cas positiu de coronavirus detectat des de l'atenció primària. Familiars, veïns, amics o companys de treball, qualsevol pot estar en el punt de mira. Els rastrejadors fem l'enquesta epidemiològica del cas i l'estudi de contactes del mateix. És a dir, localitzem a la persona i li comuniquem via telefònica que té que estar en quarantena domiciliària durant 14 dies. Li expliquem la importància d'aquest aïllament, així com de les mesures a prendre davant la presència de símptomes. Després, des de l'equip d'atenció primària, se farà un seguiment periòdic i es comprovarà que no presenta cap símptoma. Este treball, que es fa des de la unitat d'epidemiologia conjuntament amb l'equip d'atenció primària, és fonamental per evitar un possible repunt del coronavirus. Segons dades del Ministeri de Seguretat Social, la despesa en pensions ha baixat lleugerament durant el mes d'abril i es deu a l'augment de les baixes. Es tracta d'un dels efectes de la pandèmia. Baja el gasto en pensiones. La nómina de las pensiones contributivas llegó a 9.853 millones de euros el 1 de mayo. Es un 0,27% menos que un mes antes. El descenso se debe a que han bajado las altas y han subido las bajas, todo por los efectos del coronavirus. Los datos publicados por el Ministerio de Seguridad Social reflejan que hay 38.500 pensionistas menos, en total 9.754.000. En abril se acentuó la tendencia a la baja en el número de pensionistas ligada a la mortandad por el coronavirus. Se registró también un descenso en nuevas altas porque el cierre de oficinas provocó un retraso en la incorporación al sistema. Entre enero y mayo y con respecto a un año antes, hay un 17% más de bajas y un 22% menos de altas en el sistema. Del gasto en pensiones, dos tercios se dedica al abono de las pensiones de jubilación. La pensión media del sistema alcanzó los 1.010 euros mensuales. La de jubilación marcó una media de 1.160 euros. Aquest estiu serà, sense cap dubte, diferent i toca repensar les vacances. Una situació que està afectant molt positivament a una empresa valenciana de lloguer d'autocaravanes que ha registrat un lleuger augment de les sol·licituds. Sí, inicialmente fue muy duro porque nosotros teníamos la primavera, teníamos prácticamente lleno todos nuestros vehículos de alquiler, fallas, Semana Santa, incluso el puente de mayo y se quedó completamente a cero. Pues efectivamente el cambio para nosotros, desde luego somos muy optimistas porque estamos detectando un aumento de las peticiones y de las solicitudes de información de alquiler muy grande. El teléfono no deja de sonar, mucha gente solicitando visita, cuesta todavía cerrar alguna reserva porque lógicamente existe todavía la incertidumbre de cuándo podremos salir, pero es cierto que el mes de agosto prácticamente lo tenemos ya cerrado. De momento las expectativas son mejores que en años anteriores, porque sí que es cierto que nuestros vehículos van a cumplir con lo que la situación actual requiere, vamos a poder viajar por toda España con ellos y además estamos ofreciendo vehículos que les damos un tratamiento especial para que nuestra gente salga con toda la seguridad del mundo, ya que hemos aplicado el tratamiento anti-COVID de ASEICAR, que es la Asociación de Empresarios de España. Bueno, nosotros entendemos. Hasta ahora hemos vivido con la filosofía del quédate en casa y todo eso ahora pasa viaja con tu casa. Lo mismo que yo tenía mientras estaba confinado, cumpliendo todo lo que se me pedía que tenía que cumplir, pues ahora lo voy a poder hacer y además viajando dentro de mi casa con mi familia, mi vehículo y en unas condiciones adecuadas a las circunstancias. I precisament a partir del mes de juliol, la localitat d'Ontinyent comptarà amb un autocine amb capacitat per a 100 vehicles situat al pàrquing del col·legi Martínez Valls.
Al mes de juliol, aquest pàrquing adjacent al Col·legi Públic Martínez Valls d'Ontinyent es convertirà en un autocine per a 100 vehicles gràcies a la iniciativa conjunta de l'Ajuntament, l'Associació Veïnal del Barri de Sant Josep i el Cine Club Utille, que vindrà a substituir el cinema a la fresca que s'oferia en estiu. D'aquesta manera es podrà gaudir del setè art amb totes les condicions de seguretat. Ja fa molts anys que l'associació venim fent el cine d'estiu, el cine a la fresca, en els patis dels col·legis, i aquest any, un tant especial, Àlex, des de l'Ajuntament, de la Regidoria de Cultura, ens va cridar, diu, què fem en el cine? I diu, home, pues, per moratòria davant, però si no tenim pati de col·legi, si no ens donen permís, no podem fer-lo. I Àlex va dir, i què pareix que fem un autocine? I diu, pues perfecte, perquè l'autocine cada un està dins del seu cotxe, ja no hi ha que guardar les distàncies que tenen que tindre les caires i tal, i entonces pues, és una cosa novedosa que en el poble no s'ha vist, i entonces pensem que tindrà problemes. Serà el mateix sistema, però en vez d'estar sentat en les caires, dins del cotxe cada un, en el seu habitàcul, podrà sentir la pel·lícula per l'altaveus del cotxe i crec que quedarà prou bé. Inicialment s'han previst 4 sessions per als dijous 9, 7, 23 i 30 de juliol, sempre a les 10 de la nit, encara que els vehicles hauran d'acudir a les 9 i mitja per organitzar la seva col·locació. Es comptarà amb una pantalla de 7 metres d'alt per 5 d'ample a una alçada de 3 metres. El so de la pel·lícula arribarà a través dels receptors de ràdio. L'accés lleixida al recinte es farà per llocs diferenciats baix la supervisió de la policia. Local. Des de la Regidoria de Cultura volem donar les gràcies per la implicació i per la predisposició a l'Associació de Veïns de Sant Josep i al Cine Club Utille, perquè li donarem un nou format a aquest cinema a la fresca amb l'autocine. Vam estudiar diverses localitzacions i vam veure que aquest pàrquing al costat del Col·legi Martínez Valls és el més idoni perquè té un punt d'entrada i un punt d'eixida, està ben senyalitzat, i la pantalla la ficarem allí al fons, de manera que en la inclinació que té l'esplanada és perfecta per a poder tindre una bona visualització. Esperem que tinga una bona acollida i serà per als dijous de juliol a les 10 de la nit. Encara no està definida la programació, però donades les característiques i horari, s'apostarà per cinema enfocat a un públic major d'edat, de caràcter comercial i amb títols actuals. Les entrades es vendran presencialment per part de l'Associació Veïnal. El preu serà de 5 euros per vehicle, independentment de la xifra d'ocupants. L'alcalde de València, Joan Ribó, ha visitat aquest dilluns les obres de conversió dels embuis 4 i 5 de la Marina de València en zones culturals. Es tracta d'unes obres que van estar paralitzades a causa de l'estat d'alarma. La primera fase d'aquestes obres, que van ser paralitzades pel citat decret i posteriorment represes després del permís governamental, conclouran al setembre i connectaran la Marina amb la ciutat. L'objectiu és recuperar aquest espai com a alberg d'iniciatives culturals innovadores. En principi són dos naus, una se va a dedicar concretament a temes culturals i una altra es va dedicar a temes concretament d'innovació. Eixe és l'objectiu. Crec que aquest pas és un altre pas important en el tema de posar en marxa la Marina. Estos dos tinglados, junt amb el tinglado de l'altre costat, pues són elements que volem que siguin fonamentals per a connectar la Marina de València en la ciutat. Continuem als ports, són les obres a la Nacional 232 i han finalitzat la primera etapa, la de la instal·lació del primer viaducte a l'altura del tram del port de Querol. Ara les obres es desplaçaran fins al tram inicial. Comencen els treballs al tram de la Nacional 232 que uneix la recta de Vallibana amb el pont de la Bota, on també s'obrirà un nou túnel. Acabada la instal·lació del primer viaducte, una de les operacions més complexes d'aquest projecte, l'empresa constructora iniciarà en les setmanes vinents una nova etapa. D'ací pocs dies també s'iniciarà el que ja són els treballs de lo que és el viaducte inicial que ha d'anar des de la carretera, des de l'inici d'aquest nou tram, des d'on venen els tres carrils des de Vallibana, fins a arribar antes del pont de la Bota, on va també un xicotet túnel, i per tant doncs, bueno, ara començaran ja a treballar, com dic, en eixe viaducte
inicial que hi ha en aquest tram i en el propi també túnel, no? D'aquest xicotet túnel que hi ha a la part de baix. En aquesta ocasió, les afeccions al tràfic seran mínimes perquè l'Ajuntament deixarà d'informar dels talls de la carretera que venia fent fins ara. En aquests moments, el que és el trasllat de les vigues des d'on arriba el transport especial fins a peu d'obra, pues estan veient que està donant pues menys afecció de la que esperava en el trànsit i, per tant, bueno, ara com setmanalment anem informant d'aquests horaris, però ja no se farà perquè, com diuen, pues el trànsit és prou fluid, sí que hi ha talls molt puntuals, ells solen treballar dilluns, dimarts i divendres en aquest aspecte, però que els talls són mínims i, per tant, pues, bueno, crec que això, en aquest objectiu de donar quan menys molèsties millor, pues, s'ha aconseguit. Encara que el ritme de treball és molt bo, queda molt de treball per fer perquè esta nova carretera, que substituirà el tram del port de Querol, siga una realitat. De calendari de finalització encara és prou prematur. Tot això em conscient, no? Aquestes obres sempre són molt complicades. Evidentment, a més, aquesta situació del coronavirus pues, també fa que el ritme, tot i ser bon, no, evidentment, pues, té alguns condicionants, però ens alegrem, no?, d'això que ens han traslladat, de que primerament l'afecció al trànsit està sent molt menor i, per tant, pues, ja no és necessari informar d'aquests talls perquè estan sent molt puntuals, que ja van a començar i reitero la informació, pues, a la construcció d'un nou viaducte pujant cap a Querol i per un altre costat pues, un tema molt important, el que ens han traslladat, de que ja s'hi van a ficar a treballar inclús en aquest viaducte inicial que hi ha anterior al propi pont de la Bota pujant des de Vallivana. Ja amb les vigues instal·lades al viaducte recentment construït, ara les obres es desplacen al tram inicial del projecte per construir un nou viaducte que ha de salvar el barranc de la Bota. La localitat de Todolella ja ha finalitzat la instal·lació de la xarxa de calor amb biomassa. La localitat ha apostat per un sistema col·lectiu de calefacció i aigua calenta més sostenible. Todolella finalitza les obres de construcció de la xarxa de calor anomenada District Heating. Aquesta instal·lació, que compta amb una història de diversos anys i molts treballs per la seva construcció, pretén unir totes les cases de la localitat mitjançant un conjunt de canonades que fan recórrer aigua calenta per tots els carrers del poble. Aquesta fase s'ha arribat als llocs que encara no s'havia passat pels carrers i s'ha pogut completar d'aquesta manera tot el que és la xarxa que unís totes les cases del poble en unes calderes centrals de biomassa que aporten la calefacció i l'aigua calenta necessària per a tots els veïns de Todolella. I any rere any s'han anat fent fases perquè és un projecte molt gran per un municipi com Todolella, de molt de pressupost, i poquet a poquet s'han anat fent per totes les vivendes del poble, s'han anat passant tuberies d'aigua calenta que porten la calor a cada casa que s'ha volgut connectar a aquest circuit. Aquest projecte té un cost d'uns 60.000 euros i ha estat finançat pel Pla d'Ajudes Provincial 135 de la Diputació de Castelló. Aquest projecte ha sigut d'uns 60.000 euros aproximadament. Ha sigut financiat en les ajudes del Pla 135 de Diputació de Castelló. Si no fos per ajudes a aquests municipis, projectes d'aquest tipus no se podrien dur a terme. Finalitzada la instal·lació, aquest hivern els veïns de Todolella ja tindran accés a la xarxa de calor District Heating. Continuem a la zona de les comarques de muntanya, on la localitat d'Onil ha creat un òrgan consultiu i multisectorial per tal de millorar la zona del casc antic. Els cascs històrics de cada població solen ser les localitzacions que pitjor estat de conservació registren. A partir d'ells es van eixamplar la immensa majoria de localitats, pel que en ells es solen trobar les edificacions més antigues. Amb el pas del temps i l'augment de les comoditats als barris més residencials, moltes persones han decidit deixar de viure al centre, un fet que ha redundat en l'abandonament d'immobles que, en últim extrem, acaba amb edificis insalubres i que han de ser enderrocats. Evitar-ho és l'objectiu del darrer òrgan, creat a Onil. Es tracta del Consell Sectorial del Centre Històric, un òrgan participatiu i que tindrà caràcter consultiu en totes les decisions que tinguen a veure amb l'estat en què es troba el barri més antic de la localitat. Entre les seues atribucions està el fet d'orientar a les autoritats respecte a les preferències d'actuació a la zona. Moltes d'elles tenen a veure amb la conservació d'edificis, ja que al casc antic colibenc es troben immobles d'elevat valor patrimonial.
Les prioritats de restauració o la solució de deficiències també es troben entre les seues atribucions. És algo molt important per al nostre poble, perquè pues, tenim que realitzar una sèrie d'accions en torno a la conservació i el manteniment del centre històric, i pensem que al crear aquest consell, que li donem participació a tots els grups municipals, els grups polítics, però també a l'associació també recentment creada del centre històric. Entonces pensem que tindre aquest context de debat, de reflexió, per a generar propostes, va ser molt positiu, perquè clar, evidentment volem que el centre històric tinga accions polítiques sostenibles en el temps i que n'hi hagi una continuïtat. Per això hem cregut convenient crear aquest consell. Anem a iniciar la contractació d'un pla de rehabilitació integral del centre històric. Anem a realitzar altre tipus d'accions, projectes per a rehabilitacions de vivendes, etc. I pensem que aquest consell va ajudar-nos moltíssim a anar en la línia o alinear les propostes. Representants de tota la corporació municipal, així com de la plataforma de veïns del centre d'Onil i dels sectors interessats en l'estat del barri, formaran part del consell. L'ENS també podrà recórrer a veus autoritzades per a que col·laboren en les seues discussions. Tota la seva acció quedarà recollida en un informe anual, en el que quedaran també recollides les propostes que qualsevol ciutadà puga dur a terme per a millorar el barri, neteja i manteniment incloses. Tot amb la finalitat de millorar la vida dels veïns de la zona i revitalitzar un dels principals punts de concentració de patrimoni a la Vila de les Nines. El nostre centre històric, evidentment, du moltíssims anys a poc han anat abandonant-se les vivendes, i això té conseqüències molt negatives. Ara, amb aquest propòsit que tenim, que és molt important i prioritari per al nostre ajuntament, nosaltres estem fent un pla a molt llarg plaç. Entenem que a mig plaç n'hi haurà una sèrie d'accions i a llarg plaç altres. El que volem és que en un plaç de 20 anys el nostre centre històric estigui perfectament conservat, sigui un lloc habitable i on realment se li hagi de donar el valor que té per la importància arquitectònica i històrica. Així que, bueno, aquest és un pas més, crear el Consell, i a partir d'ahí pues, tota la labor que hi ha que realitzar per a que cada dia tinga les accions correctes per a realment recuperar el centre històric. La creació del nou ENS ja ha sigut publicada al butlletí oficial de la província, tot i que no serà fins dins d'unes setmanes quan es conforme de forma definitiva. Parlem de solidaritat, i és que una empresa ha fet entrega a l'Ajuntament de Sissona d'un total de 1.500 litres de llet per al seu repartiment entre les famílies més necessitades. Sissona se está volcando con las personas que más lo necesitan. Esta es una de las últimas donaciones que han llegado. Una empresa ha entregado dos palés con casi 1.500 litros de leche al ayuntamiento, que a su vez los ha entregado a Cáritas. La entidad se está encargando del reparto de los alimentos y otros productos de primera necesidad a las más de 30 familias que han solicitado las ayudas extraordinarias que ha ofrecido la Concejalía de Servicios Sociales. Venimos colaborando con Cáritas a lo largo de todo el año. Hay una colaboración estrecha entre Servicios Sociales y Cáritas, y ahora es todavía mucho más estrecha porque la situación obliga a ello. Hay más necesidad, han aumentado el número de familias a las que hay que atender, y además tendremos que prever que la situación se está alargando y que podemos llegar a situaciones todavía, una situación todavía más preocupante. De fet, vam fer una compra gran per a omplir la seva despensa, per a que aquestes persones que s'havia agarrat de la nit al matí sense poder fer front a l'alimentació dels seus fills, pues no n'hi haguera problemes, no? I que tingueren totes les cases d'ací del poble tingueren per a poder menjar. Desde Cáritas constatan que durante la crisis del coronavirus se ha producido un incremento del 70% de familias a las que atienden. Si la gent no comença a fer feina, evidentment no podrà tindre per comprar-se ni lo bàsic. Que la gent que estiga necessitada, que no tinga cap problema en vindre, en demanar aquesta ajuda, perquè ara mateixa pues sí que podem ajudar
a la gent que ho necessita per tot el que estem recibint. I que vamos a hacer todo lo que esté en nuestra mano para ayudar a todo el que lo necesite. Y desde luego la atención a las familias, a los más pequeños de nuestras casas es primordial y hay que atenderlos. El ayuntamiento se encarga también de que las personas dependientes puedan recibir alimentos y medicinas, que todos los alumnos de los colegios puedan acceder a las clases online, así como de controlar que siguen llegando las becas comedor a las familias que las tienen concedidas. Tanquem aquest informatiu contant-vos que el Bioparc de València compta amb dos exemplars d'hipopòtam del Nil que durant aquests mesos de confinament han ampliat la família. En Bioparc València albergamos dos hipopótamos del Nilo, provienen del antiguo zoo de Viveros. Llegaron a Bioparc València en 2008 y desde entonces habían tenido una cría en 2010 que se llama Nanuk. Y recientemente han tenido la segunda cría en Bioparc València. Nosotros teníamos registrado la última cópula de los hipopótamos allá por principios de octubre del año pasado, así que ya nos esperábamos que tuviéramos una cría este año. Más o menos han sido unos 8 meses, que es lo que les toca para los hipopótamos. El parto ha sido en la piscina interior, suele ser por la noche, y nosotros no intervenimos para nada. Simplemente llegamos por la mañana y vimos que había tenido la cría y que tanto la madre como la cría estaban en perfecto estado. Llevan unos días en las instalaciones interiores, donde tenemos una piscina acomodada para que puedan pasar la noche y el día. De momento la hembra aún no nos ha presentado a su cría, suele estar unos 4 o 5 días ahí acogiéndola para que coja un poquito de fuerza y normalmente después la entra dentro de los recintos y nos la presenta, es donde ya empieza a comer y demás. Cuando nosotros veamos que más o menos la cría ya tiene fuerza y veamos que está bastante tranquila con nosotros y demás, podrá salir al recinto exterior, donde tiene unos 200 metros de arena y 300.000 litros de agua donde puede bucear y nadar con un montón de especies de peces, sobre todo cíclidos africanos, los mismos que tendría en su hábitat natural. Fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordeu que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que per a més informació també podem llegir-nos a les nostres xarxes socials. Que passen una bona nit.